la reflexió potser que m'emporto és que és superimportant, no? Ja tenim clar que l'usuari l'hem de mirar des d'un punt de vista integral i tal, però també ho hem de fer cap a nosaltres com a professionals, que moltes vegades és el que se'ns oblida, no? Això de dir, haig de reconèixer què soc, qui soc, com soc, què tinc, què no tinc, tot el que ja porto a la meva motxilla, perquè això farà que faci una intervenció o una altra, no? I que això moltes vegades se'ns oblida o ho donem per fet perquè com és la meva vida no li importa a ningú, jo vinc aquí com a professional. I la part aquesta que has explicat, no, de les tres parts aquestes, de, no, la part personal, la part competencial i la part del context, és com que m'ajuda a reflexionar a que ho haig de tenir sempre molt clar, a que no només és la motxilla, sinó que com que està en mi ho posaré en pràctica i llavors tractaré a l'usuària o a l'usuari d'una altra manera. I això és com la reflexió que m'emporto de tot això. No? I el que parlàvem de les resistències, no? Que per això he fet el comentari aquest de continuar sent generosa, és que com a professional en tenim moltes també de resistències, perquè precisament les motxilles que portem ens fan actuar d'una manera o d'una altra. Llavors, si jo sóc una persona que ho he tingut tot molt fàcil i tal, doncs em costarà entendre que a aquella persona li costi tot tant, no? O dono per fet que no costa tant, perquè em costa posar-me al seu lloc i tal. Llavors, no sé, m'emporto aquesta reflexió com posem una distància, però també aproximem aquesta, no? Jo sóc igual una persona com tu, que també tinc resistències, també tinc creences limitants i també tinc estereotips, no? Llavors em situo de tu a tu i fa que l'acompanyament sigui més proper. Hi ha una reflexió, gràcies al que has dit, gràcies. Al final has trobat la teva motivació intrínseca a través de la meva pressió, sí o no? Hi ha una reflexió que l'altre dia estàvem parlant amb l'equip, que és la següent. A vegades ens trobem, no sé si us passa, però això que estàs dient pot passar, ens trobem que, com que som professionals, la gent espera que siguem professionals. I què vol dir ser professionals? Que ho sabem tot. I que sabem, principalment sabem el que ha de fer o senzillament quines coordenades ha de seguir la persona, sí? O què li resultarà més viable o menys viable. Llavors, mostrar aquesta seguretat sense mostrar inseguretats, pors. Us en recordeu de la bola? Hem ensenyat una bola de les emocions, no? I al final totes aquelles emocions ens poden ensenyar de dir, nosaltres tenim, clar, ens fa menys professionals expressar por o tristesa davant d'un usuari, ens fa menys professionals expressar que no ho sabem, que no sabem si anirà bé, que no sabem si allò li funcionarà. Clar, hi ha una reflexió que l'altre dia l'Ester Torres del nostre equip ens va fer, que és molt interessant, ell és l'expert en la gestió de les emocions, ens va fer, i sobretot quan parlem amb empreses que a sobre, clar, imagina't, encara has de fer veure que en saps molt més quan parles amb empresaris i empresàries. Això pels prospectors, prospectores, no?, que estan per aquí, sí que n'hi ha. Clar, nosaltres tenim un marc intel·lectual, no, unes coordenades, un marc teòric, que és el que com a professionals, no, ens serveixen per poder després posar a la pràctica i acompanyar o assessorar o formar. Estem d'acord? Clar, aquest marc teòric, evidentment, no ho podem saber tot i al final la nostra experiència fa que siguem més bons professionals. Però tenir experiència implica caminar, implica equivocar-nos, implica estar en una situació que no has viscut i dir doncs no en tinc ni idea com acompanyar aquesta persona. Què fem? Com que precisament no hem passat per allí, no hem passat per aquell cas, tornem al marc teòric, l'ampliem si ho necessitem, sí? I tornem a posar a la pràctica. Aquesta persona probablement la podrem ajudar aprenent i millorant habilitats i competències fins que ens trobem una altra situació que tampoc no podem resoldre amb el marc teòric que tenim. Aquest procés, veieu que és supernatural, no? Ens el neguem. Primer, pensem que a vegades, no, si això, jo amb allò ja en tinc prou. Moltes vegades pensem, no, jo amb allò ja en tinc prou, sí? O amb allò ja n'hauria de tenir prou, perquè aquest marc teòric pot ser 3 carreres universitàries, 4 màsters i 4 tallers del que sigui. Per tant, ja he estudiat prou, sí? I sobretot, també ho neguem perquè pensem que el fet de reconèixer que ens sentim, és el síndrome de l'impostor-impostora. Us sona aquest síndrome? Quan estem a la situació i realment no en sabem prou, dissimulem per no tenir aquesta sensació de que estem fallant a la persona que espera que en sabem. Llavors jo espero que aquesta reflexió us serveixi, si algun dia us trobeu en aquesta situació i pensar que és molt natural, que és molt lícit i que és molt important dir no ho sé, espera't que vaig al racó de pensar a agafar més eines. Sí? Dit això, no sé si algú més vol dir alguna cosa més, algú més vol aportar alguna...
reflexió. L'última cosa que a mi m'agradaria dir és, tenim eines. M'ha agradat molt la reflexió que has fet, companya, perquè les eines sense marc, les eines sense fonaments no serveixen per res, tenen molt curt recorregut. I evidentment us sonarà molt el fet que si currículum per competències, que si eines d'identificació, que si no sé què, que sí, que estan molt bé. Si fem molta formació, al final sempre necessitem fonaments. I els fonaments ens els permeten les metodologies i els models. Llavors, jo al final avui he volgut expressar d'una forma diferent el que és el model d'ocupabilitat per competències, però en lloc de dir-ne model d'ocupabilitat per competències, n'he dit dimensions. N'he dit dimensions perquè al final nosaltres, abans d'utilitzar les eines, hem de saber realment on hem d'operar i com és el nostre pacient. I jo com soc com a cirurgià. Perquè si a mi em fa por la sang, he de reconèixer que em fa por la sang, encara que sigui cirurgià, i probablement he de saber si aquella intervenció farà més o menys sang. Sí? Llavors, això és identificar primer totes les dimensions, les que afecten a l'usuari i a l'usuària, per veure si realment d'on ve aquesta resistència. Com deia la companya, aquesta resistència pot vindre d'una circumstància personal, d'una part competencial, inclús de l'entorn, sí? Sistema de creences, etc. Però també hem de veure d'on ve per part nostra les possibles resistències. Jo tinc aquí una llista de resistències que ens hem trobat formant a tècnics i a tècniques durant els últims, jo diria que 12 anys. No l'ensenyaré, perquè jo sé que aquesta llista, clar, amb l'usuari és més fàcil de veure les resistències, inclús és més fàcil que identifiquin les seves resistències, però a vegades ens trobem que el propi professional, precisament per això que he dit, ens costa molt reconèixer les resistències. Sabeu com reconec jo les resistències dels tècnics i tècniques o els professionals, inclús a les empreses? Amb la paraula però. Però. Això no és meu, això és de la Marta Colomer. Coneixeu la Marta Colomer, mestra de mestres, la meva mestra, sí? Ella sempre deia, quan hi ha una muntanya de peros, quan tu vas a una sessió i planteges una nova tècnica, planteges un nou fonament, un nou principi, una perspectiva, per treballar certes coses que saps que suposaran resistències, i algú et diu, això que dius, Marta, és molt xulo i és molt interessant, però... Jo sempre penso, ara ve el però. Però, sí, per tant, aquesta llista de resistències, que si algú la vol, jo la comparteixo, no tinc cap problema, venen sobretot per la resistència, reconèixer la resistència, i probablement perquè això creiem que ens farà menys bons professionals. Deixem-nos d'hòsties, les nostres resistències ens ajuden a avançar, perquè ens ajuden a identificar els nostres costats foscos, que tots els tenim. I si realment no posem llum als nostres costats foscos com a experts i professionals, no podrem ni avançar nosaltres ni podrem ajudar a avançar els altres. No sé si esteu d'acord amb mi, amb aquesta afirmació. Llavors jo us convido, abans d'utilitzar les tècniques, fer un treball d'identificació d'aquestes dimensions vostres, sí? Des de què us ha portat a fer de tècnics i tècniques, motivació, què creieu que està bé o que està malament davant d'una persona o d'una realitat, com esteu exercint la vostra professió, demaneu feedback perquè és molt important, perquè tu potser dius, jo potser no m'ho veig, potser la meva resistència no la veig, però el meu company la té claríssima, o no? Pregunta-li. És que clar, llavors hauré de gestionar l'emoció negativa que em genera un feedback negatiu, perquè com que no tenim cultura de feedback, tenim resistència al feedback, tant positiu com negatiu, perquè mira, el positiu és gratis, no? Dius, bueno, ja que no... És important revisar, no? I a partir d'aquí teniu moltíssims, un gran ventall d'eines i tècniques i cursos i bueno, no? Per poder aplicar i per poder treballar amb l'usuari i amb vosaltres mateixes i mateixos. Fins aquí, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies per aquest espai. Gràcies, Marta.